Infinitat de jocs i atraccions avui al Parc de la Riera de Palma per als més petits. El programa de festes de Sant Sebastià ha garantit la diversió durant 4 hores. Tots han pogut triar què volien jugar. Pues las damas y la oca y cosas así. Petanca, altre joc que està molt divertit. La fada despistada. El de las damas, pero porque es este, y el ajedrez también. Els pares també contents amb l'oferta d'aquest Sant Sebastià petit, que tant de bo diuen es fes més sovint. Hi ha circuits, trencaclosques, concerts... És una passada perquè els nens estan passant genial, les mamàs també. Jo lo veo muy bien, de verdad. Pueden hacerlo más a menudo. Hay un montón de juegos. Està molt bé. Hi ha moltes activitats, i després també hi ha contocontes i està molt bé. Molt bé per als nens. Ho passen genial. Les activitats s'han agrupat per edats. La majoria dels nens, però, han compartit jocs amb els pares. Molt d'ambient i també molta coa per pujar l'atracció dels cavallets, que ve des de Menorca i agrada moltíssim. El tío vivo y las piernas. Tiene mucho éxito. Hombre, es algo que se está transmitiendo un mensaje muy lindo, ¿no? Porque es una atracción, pero en un formato ecológico y se interactúa con los chicos y chicas. I ple a vessar l'espai per al contacontes. Els nins amb els seus pares han estat ben concentrats escoltant històries. Mireu quina sentada...